La Conselleria d'Educació va presentar després ahir el nou decret d'ensenyament prolilingüe. Educació llança un únic model prolilingüe de tres nivells, segons la major o menor presència de l'anglès i del valencià. Només els alumnes que cursen la majoria de matèries en valencià obtindran automàticament el B1 d'anglès i el mitjà en acabar el batxiller. Tenim l'oportunitat de formular una sèrie de dubtes al respecte al propi conseller Vicent Marsà. Senyor Marçà, benvingut, gràcies per estar amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. També ens acompanya l'especialista en educació del diari Levante, Rafael Montaner. Rafa, company, benvingut. Moltes gràcies. El fet de Eh, que no siga un model d'inversió lingüística com defensava compromís al seu programa electoral o com defensaven des d'Escola Valenciana, ha suposat una renúncia personal per part seua? de fet, el que la immersió lingüística simplement és una metodologia, el que nosaltres diem és que els objectius que es marquen eh, pel conjunt de la ciutadania, que al final és per a qui ho ha de governar, que és que es dominen les tres llengües, l'anglès, el, el, valencià i el castellà, estan en el decret, sobretot afegint quatre eixos d'actuacions importantíssims, que són eh, que per primera vegada n'hi haurà un espai de comunicació oral, és a dir, podrem fer que els nostres xiquets i xiquetes aprenguin a escoltar, a, a comunicar-se en les diferents llengües i no que es passe com passava fins ara, no? que tots pensàvem molta teoria i després no sabem parlar parlar. Bueno, pues ahí donem una solució, n'hi haurà un espai de comunicació oral. Un altra... No altre, serà, Com es formularà? Bueno, pues una, es una, hora, terme? una hora a la setmana mínim, en el que els nostres xiquets i xiquetes hauran de comunicar-se en les diferents llengües, segons el nivell en el que estiguen, i per tant, eh, aprendran a comunicar i a escoltar, a comprendre, i, per tant, un espai importantíssim, que no ens quedem en allò de que, no, no, només gramàtica i s'acaba, no, no, escolteu, volem que s'aprenga de veritat, per tant, si s'aprèn de veritat, es podrà certificar, i per tant, que puguem directament, sense que hagin de fer examen, tindre una una certificació mínima de les diferents llengües eh, que es donen en el currículum i per tant, tindrem una certificació en anglès, una certificació en valencià i una competència en castellà també que està garantitzada com a, com a llengua d'ús social majoritari que, i que ja es garantitza ara mateix. No? I, per tant, apostem clarament per una situació en la que les llengües que estan en situació de més minoritzades i que no tenen un ús social tan, eh, tan elevat com són l'anglès i el valencià, tinguin una major presència perquè fem de forma efectiva allò que diem tots, que tots dominem de veritat l'anglès, el valencià i el castellà. Per considerar això, hem fet aquests diferents nivells de graduació sense obligar a ningú a res. És a dir, eh, uns que ara estan fent un determinat programa poden continuar ahir i les famílies, si no volen, continuar, no volen canviar de programa, no fa la falta que canvien, però sí que els diem escolteu, milloreu, eh, progresseu, intenteu que els vostres xiquets i xiquetes tinguin una major competència lingüística i per a fer això n'hi ha diferents nivells. Però que que a canvi de jerarquitzar el valencià sobre el castellà, no, el, la, que, la realitat és que el valencià, com a situació en la que vivim, en el nostre territori, tots sabeu, dubte que pugueu trobar ara mateix un xiquet que acabe l'escolaritat obligatòria i no sàpiga el castellà, i en canvi podem trobar a centenars i a milers de xiquets que acaben l'escolaritat obligatòria i no saben ni anglès ni valencià. I per tant, això ho hem de revertir. Tots volem que sàpiguen les tres llengües. I per a fer això hem preguntat als que saben, als lingüistes, a la gent eh, experta en didàctica de les llengües, i ens han dit per a revertir això, per a aconseguir realment que es dominin les tres llengües en igualtat, el que s'ha de fer és aquesta progressivitat que nosaltres hi introduïm en els diferents nivells, en presència de l'assignatura d'anglès, l'assignatura de valencià, assignatures que es donen en valencià, assignatures que es donen en castellà, assignatures que es donen en anglès, i per tant, en eixos diferents nivells arribem a un nivell de competència lingüística, que és el que vol el conjunt de la ciutadania quin pare i quina mare no vol que el seu xiquet sàpiga més anglès, sàpiga més valencià i sàpiga més castellà. Doncs això és el que fem possible en aquest decret. Mm. Rapa. Eh, senyor conseller, aquest programa plurilingüe dinàmic que, que proposa el decret, eh, és cert que no obliga a ningú, que no imposa res, que els centres i les famílies poden triar des d'un de nivell bàsic fins a un, un nivell ah. avançat. Va reconèixer que el que, que, que diuen els experts, que el model òptim per a dominar les dues llengües oficials de la comunitat valenciana i i una tercera llengua és l'ensenyament en valencià. Uh -huh. Però eh, què va fer o què pot fer la, la Conselleria d'Educació per animar els centres, a, com diu el president d'Escola Valenciana, eh, Vicent Moreno, que, que, els, que els xiquets que, el, que, que sàpiguen que per als xiquets tindre l'oportunitat d'aprendre valencià és un regal per a conèixer-la en una altra llengua i conèixer també més llengües. O sigui, com va acompanyar a incentivar que els centres passen d'aquest nivell bàsic, que eh, són les actuals línies en castellà, a un nivell avançat? La primera és que nosaltres diem que, que si us uns nivells avançats certificarà, per exemple, un mitjà de valencià directament, sense haver de fer examen, perquè estaran capacitats de veritat en aquest nivell lingüístic i un B1 d'anglès, és a dir, una competència eh, ja gens més preable en, en llengua estrangera. Per a fer això, nosaltres el que diem a la gent és si voleu que els vostres xiquets i xiquetes aprenguen i sàpiguen, dominen millor l'anglès, el valencià i el castellà, apunteu-los, demaneu que els programes lingüístics dels vostres centres siguen aquells que s'aproximen més a allò que ens han dit els experts. I quin marge de maniobra tindran els pares i mares? Són, els, el són els consells escolars els que determinaran quin projecte volen. És a dir, són els consells escolars, en majoria de dos terços, els que diran en quin nivell de projecte lingüístic volen estar. I, per Però tant, els pares tenen, a nivell individual, quin marge de maniobra tenen a l'hora de... Tenen, tenen el marge primer a l'hora de determinar en, el seu, en la seva comunitat educativa, en el professorat i en el conjunt de pares i mares, quin nivell volen que siga el que estiga a la seva escola i al mateix temps, a l'hora de la matrícula, com que n'hi haurà en diferents nivells en diferents escoles, podran triar escoles que tindran diferents nivells. Nosaltres el que diem és, hi ha un, la possibilitat d'accedir a qualsevol tipus d'escola, és es d'on està línia o eh, no? Eh, totes aquelles que són ofertades en ensenyament públic, en ensenyament sostingut en fons públics, els, els públics i els privats concertats, tindran cadascú el nivell que decidís que el seu consell escolar i per tant podran adaptar-se a la realitat del seu entorn. És im especialment important això. Quan parlem d'educació sempre diem, a mi m'agradaria que, que el meu xiquet estigués a aquest nivell de matemàtiques. Bé, però la realitat on és? Que està partint d'ací l'haurem d'acompanyar, no li anem a poder exigir uh, de repent que estigui així dalt, no? I no. això és el que fem nosaltres. La natura nosaltres. no dona vots. Eh, perdó? La natura no dona vots. Tot ha d'anar a... No, ha d'anar tot a ha eh. de ser realista, ha de ser pedagògic. Mm. Per això el fonament d'aquest decret és molt pedagògic. I des del punt de vista pedagògic no li preguntarà sí. al polític, sinó al professor que, sí. que és vostè. Quina és l'explicació per això tan interessant que, que deia Rafa, que sabent dos idiomes, sabent dues llengües, dominant el valencià, és més fàcil aprendre l'anglès. Quina és l'explicació? Eh, és tan fàcil com que quan sabem coses en una llengua i en una altra, transferim aquestes idees, aquestes eh, continguts a altres llengües. I per tant és més fàcil aprendre. Si us fixeu, els territoris que tenen llengua pròpia, en els informes PISA, molts d'ells tenen millor resultat en anglès. Per què? Perquè és més fàcil aprendre una tercera llengua, encara que no la tinguis en el teu context, si domines les dues que estan en el teu context. En el nostre cas tenim el valencià, tenim el castellà, els hem de posar en valor, els hem de poder conèixer bé i hem d'anar afegint l'anglès perquè es pugui dominar també. I per tant, tindre una visió oberta al món partint de la realitat actual i és que tenim una situació, com dèiem abans, en què el castellà és predominant a nivell d'ús, a nivell social i per tant el valencià és una joia que tenim que ens ajuda a aprendre altres llengües i hem de posar-la en valor per aprendre les tres. I això és el que fem en el conjunt i sobretot acompanyant a la gent, no dient-li a un t'obliguem, estàs ací baix i has d'anar així perquè no és realista, perquè al final no serviria per a certificar i no certifiquem a aquells que no arriben a cert nivell, perquè tampoc no anem a regalar els cítols, sinó mm. que realment estem exigint i estem dient a la gent, si arribes a un nivell de capacitació, tindràs una certificació, no caldrà que facis un títol i t'ho facilitem. L'administració ha de facilitar que els seus alumnes siguin competents en les tres llengües i en aquest decret això serà possible. Senyor mm. conseller, un, un dels o les carències de, de l'actual la, de decret de plurilingüisme aprovat eh, per el PP al 2012 era que no partia de la realitat de, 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 de la preparació del professorat. El, el nivell, nivell d'anglès del professorat crec que, crec que és de capacitació en anglès és molt baix i le, el que proposa que és nou un model, i fins i tot faria falta eh, renovar metodologies d'ensenyament de valencià perquè parla d'un tractament integral de llengües i de continguts. Què va fer la Conselleria Per a no tropeçar en la mateixa pedra altra vegada la falta de formació del professorat? És una de les potes claus del decret. Diem la certificació, diem que no s'obliga res a ningú, diem que s'aprenga de forma efectiva les tres llengües, és a dir, que n'hi hagi espai espai d'oralitat, de comunicació oral, i una altra de les potes importants és la formació del professorat. El que volem és, ja es fan coses magnífiques als centres educatius, eh? n'hi ha experiències precioses, n'hi ha professorat boníssim, però encara volem que millore més com ha de millorar més? En aquest centre de formació del professorat plurilingüe que estrenem en guany, que hem creat en guany, que acompanyarà els professors per a que aprenguin a ensenyar llengües, en aquesta mirada integrada, com integrem l'aprenentatge de les tres llengües, i que acompanyarà també el professorat, de quina manera també, en un calendari d'aplicació progressiu, acompassat en el temps suficient per a que el professorat es puga formar i, per tant, arribarem amb l'equilibri necessari a poder aplicar el decret i anar formant també el professorat a l'hora no? I, i que tots els objectius siguin aconseguits, que aprenguin els nostres xiquets, que milloren encara més dins del bon nivell que ja tenen els professors i eh, que arribem als objectius compartits. No? I durant aquest procés, o una vegada acaba aquest procés de, de formació per a tots i per als professors, com és eh, assegurarà la conselleria que i aquest nivell per part dels centres en els propis projectes lingüístics de centre, ells han de determinar quin és el seu programa, no? com ho fan, què estan fent, i nosaltres eh, diem que s'ha d'avaluar, que el que hem de veure és que realment s'aconsegueixen eixos mínims, I, i per tant, si no s'aconsegueixen eixos mínims, determinarem el, el, els centres, és a dir, heu de canviar el vostre projecte per adaptar-vos i per arribar, perquè sí que arribeu a eixos mínims. Per tant, és una feina de l'administració el garantir que tot el món que està en un determinat nivell tinga com a mínim eixos en nivells lingüístics que hem dit, no? Com dèiem abans, si per exemple ens avançats, el mitjà i el B1 d'anglès, bé, haurem d'avaluar si s'arriba o no s'arriba. Si no s'arriba, Canvieu el projecte perquè volem que arriben eh? i, per tant, acompanyarem i farem aquesta avaluació, que serà partirà de la pròpia avaluació del centre, com no pot ser d'una altra manera. Eh, és curiós les reaccions polítiques que, que, que ha provocat el, el, en aquests dos dies de presentació del projecte. D'una banda, eh, eh, partits com Ciutadans ja anuncien tota la seva artilleria política contra el decret, el, el Partit Popular eh, anuncia manifestacions i, i aportarà a la Fiscalia i això el que diuen és un intent encobert d'introduir la, la immersió lingüística i des de la banda més, eh, més progressista dels de ensenyants, com ara l'Estep, acusen al Consell de falta de, de valentia, de, de, no, de no apostar per la immersió. Mm, pareix que eh, el, el, vostè estigui en, en terra de ningú en el mig. Estem, té por de quedar-se sense recolzament? No, no, la veritat és que no, perquè el que estem fent és un model pedagògic, és un model que és realista, és un model aplicable i un model ambiciós. És a dir, hem de saber d'on partim i volem arribar a on seria més òptim, el que ens diuen els experts de les, uni les universitats valencianes, que hauríem de tindre. Però allò que hauríem de tindre, que són els ensenyaments més avançats, els nivells més avançats, ara mateix no es poden aplicar de d'avui per a demà, com deia abans. No? I per tant, hem de fer de manera que puguem acompanyar a la gent per a que puguen anar cap ahir, que ells mateixos també puguen incidir, que pugui haver-hi aquest debat i fer, eh, i fer, aquest procés. Jo penso que és, és bona senyal que, que entre tots eh, busquem el lloc comú. Hi ha aportacions a aquest decret de les que es van fer quan es van reunir en els grups parlamentaris, abans de començar l'elaboració, es van reunir en tots els grups parlamentaris i els van preguntar què és el que ells esperaven d'aquest decret? Els vam escoltar a tots, vam escoltar un a un a tots els membres de la comunitat educativa i vam escoltar què volien del decret i a partir del que ens han dit els membres de la comunitat educativa els diferents grups parlamentaris, també el PP i també els Ciutadans i del que ens han dit els experts d'on hauríem d'arribar hem fet un decret que recull les aportacions de tots i que evidentment no deixa indiferent a ningú ni és 100% el decret d'una única part perquè ha de ser el decret de totes i tots i ha de ser el decret que arribi a assolir quin és l'objectiu que tenim que és dominar les tres llengües, i això no passa per fer grans declaracions, això passa per fer un model pedagògic arrelat, realista i ambiciós a la vegada, clar. Mm -hmm. I sobre aquells alumnes que estiguen en un centre on no hi haja tanta presència de l'anglès en les seues classes i assignatures, però que, per exemple, un alumne tinga un, un altíssim nivell d'anglès, què passarà a aquest alumne que no reba el títol automàticament, com si passaran en altres casos altres alumnes que potser eh, simplement el reben perquè tenen, estudien ciències naturals en anglès. Què passarà amb aquest alumne que té un nivell excel·lent en la classe d'anglès? Els alumnes que rebran de forma automàtica una determinada certificació, un determinat títol, és perquè tot el centre, és a dir, tots els alumnes tenen com a mínim aquest nivell. Si un estudiant té un nivell més elevat del centre que va, li passarà igual que fa ara, que fa un examen i acredita, perquè ara no acreditem en res, no estem donant certificacions de res. I això per què es fa? Perquè no es volia tampoc ho, eh, comprometre a que tots tingueren com a mínim aquest nivell. Nosaltres ens comprometem i diem, qui estiga en aquest nivell, com a mínim tindrà aquesta acreditació, aquesta titulació. Els que estiguen en els nivells més màsics no tindran acreditació perquè la realitat és que aquest programa no acredita un coneixement suficient com per a tindre un títol. Per tant, si U està en un d'aquests programes... No és un rebuig comparatiu per a aquesta xiqueta. No, a aquest xiquet de fet, xiquet. el que fem és avançar en el conjunt i aquells que vulguin continuar com està fins ara podran continuar. No n'hi no ha ningú greu, ja al contrari, el que fem és donar-li l'oportunitat que el conjunt pugui acreditar. Si està en un centre que no acredita, igual que un pot tenir una família, un familiar anglès, sap més anglès que la resta. No? Però això no vol dir que el centre estigui acreditant aquest nivell, sinó que ell, de forma individual, té aquest nivell. Si és una qüestió individual, haurà de fer un examen si no està en els nivells avançats. Mm. Eh, senyor conseller, la, la llei diu sincerament en València, després de més de tres dècades d'aplicació, es deixa una situació curiosa en el nostre territori N hi ha moltes comarques eh, de l'interior de Castelló, de, de València i les comarques de Sud-Alacant especialment on eh, per a l'alumne és, és obligatori estudiar anglès i no és obligatori estudiar eh, valencià, que és llengua oficial d'un territori. Això és un, sembla un poc estrany. Després, el, vostès han dit que renuncien a, a modificar aquesta exempció. De, de, del valencià en les, zones castellanoparlants. I què, què podran fer per a, per a, o quina labor d'apostolat, entre cometes, del valencià prepara la conselleria per a aquestes famílies de zones la, castellanoparlants? La, la qüestió és una qüestió pedagògica eh? I, i, per tant, en un decret no es pot canviar una llei. El que vostè m'està dient és regulant la llei d'ús i per tant nosaltres estem fent un decret que és una normativa inferior, no es pot canviar en un decret un, un postulat que està en una llei. No? I per tant, el que sí que fem nosaltres és molta pedagogia i és explicar-li a la gent que el valencià, que l'anglès són més oportunitats, que són més oportunitats per als seus fills i filles, que és obrir-se i cohesionar el territori, és que puguen vindre si tenen la certificació directament a optar a places determinades que tenen un perfil, no? que tenen un perfil lingüístic, i per tant són oportunitats per als seus alumnes. I sobretot, és incloure'ls en la societat, incloure'ls en el conjunt del, del territori valencià. Fins ara n'hi havia qui volia segregar els valencians i valencianes entre zones valencianes i zones castellanes. Nosaltres en aquest decret no fem referència a les zones, més que en la primera equivalència. Després, cadascú estarà en el nivell que vulgui, segons en la zona que estiga dona igual, perquè la realitat és que ens hem d'adaptar a l'entorn. No és igual un centre de Castelló-Ciutat, ni de eh, València-Ciutat, ni de Torrent, ni d'Orihuela, ni de Morella, però és que tampoc és igual un barri de València a un altre. I, per tant, el decret el que fa és que s'adapta a l'entorn real i per tant dona resposta a les necessitats dels xiquets i xiquetes de cada barri de cada centre i per tant dona moltes més possibilitats de progressar de forma efectiva. El decret parla d'adaptar continguts i sí. currículums això eh, vol dir que els llibres d'enguany no serviran eh, el seu complet eh, per a l'any que ve? Això vol dir que xarxa llibres no podrà funcionar l'any que ve igual que enguany? No, no, com, com pot ser, el, com eh, tot el món pot pensar després de, de tot l'esforç que hem fet col·lectivament que des d'ací de si vull agrair pares i mares, eh, professors directors i directores de centres, eh, administracions, ajuntaments, diputacions, eh, la pròpia Generalitat, eh, anem a aprofitar això llibres? Clar que sí, el Banc de Llibres està, el propi decret ho diu, fa referència al Banc de Llibres i el propi calendari d'aplicació fa que els llibres siguin plenament vigents, que el Banc de Llibres siga plenament vigent i per tant que no hi hagi cap dificultat, al contrari, servirà per a consolidar-se una aposta molt potent que és que puguem tindre bancs de llibres i que per tant tinguem també una aposta pedagògica i és que és compartir, eh, cooperar i aprendre a treballar conjuntament Hi no? ha mm. alguna notícia sobre quan València pagarà la segona, segona fase de xarxa de llibres? Depèn dels ajuntaments ja. per eh, no, ja. ajuntament, S'han sí. perdut molts llibres pel camí un 20 i per cent de la concertada va renunciar a ixos, al programa no. de xarxa de llibres, van quedar en el limbo i els llibres a, no. a on estan? No, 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 Depèn dels fer... ajuntaments però què no, no, saben no, d'ells? Van fer una instrucció i es van dir als propis centres concertats, que deia que el titular del centre havia decidit no participar i en canvi les famílies sí que l'havien aportat els llibres que eh, pogueren repartir aquests llibres entre altres centres concertats que sí que participaven. I per tant, I ha fet i ha eh, sí, han anat fent-se. Eh, alguns eh, centres han participat, altres no, però majoritàriament no tenim cap problema i s'han utilitzat aquests llibres, que és allò més important, eh, que els llibres que posem en comú els utilitza el conjunt de la ciutadania i els xiquets i xiquetes. I com està el deute amb les beques d'infantil? Eh, la resolució de, de les beques del bo infantil és eh, és imminent i ahir hi ha un fet importantíssim, el que, hi ha passat el que volíem i és que hem redistribuït, hem fet que es doni més diners a aquells que menys tenen i això fa que n'hi hagi més de 1.600 famílies més beneficiàries. És a dir, hem aconseguit que en 3 milions d'euros més hem augmentat el pressupost, no només tinguem més dotació a la majoria, que són els de dos anys, sinó que a més a més arribem a més famílies. Per tant, més diners majoritàriament, més famílies a les que arribem i més xiquets matriculats en el 03, que era el que volíem, sobretot en l'etapa de dos anys, que a més a més de la, de la part eh, de l'oferta privada eh, està també i s'ha oferta que fem pública d'escoletes d'aules de dos anys, que n'hi ha més de 1.200 xiquets i xiquetes, que està sent un èxit i que està funcionant molt bé. Al nostre territori tindríem diners per indemnitzar els interins, com diu la Unió Europea. Què opina vostè al respecte? Pense que és, una, és un avanç eh, laboral importantíssim. Tot allò que sigui avançar en els drets laborals de, dels treballadors i treballadores és, és, és molt bo i per tant hem de treballar conjuntament. Eh, el que és cert és que nosaltres tenim un finançament injust que ens ofega, que no tenim la maquineta de fabricar bitllets com ens, ja ens agradaria i el que tenim és un tracte totalment discriminatori per part de l'Estat. Si tinguérem un finançament simplement en la mitjana, simplement en la mitjana, del que estan la resta de territoris, que deuríem tindre més, perquè som un territori pobre respecte a l'Estat, si estiguem a la mitjana, no és que puguem pagar això, és que, per exemple, podríem construir tots els centres educatius que ens fan falta en els diners que ens falten només en un any. Més de 500 milions d'euros, que són el muntant total de les infraestructures que necessitem, les estaríem rebent cada any en un finançament en la mitjana, ja no dic el just, en la mitjana, per això quan parlem de finançament eh, és una qüestió que ens concerna a totes i tots, que no, no és una qüestió només de diners i de números, no, no, escolta, és que són escoles és que són instituts, és que és la universitat, és que és una millor FP, és el conjunt de, de l'educació milloraria abastament si tinguem un finançament, simplement el de la mitjana. Ja per tancar. Sí, té notícies del, del ministre, li ha cridat per telèfon per a con, convocar i sa conferència sectorial sobre la revàlida de, de batxillerat. Ja ha passat un mes del curs i els, els joves de segon de batxillerat encara no saben a quina prova se tindran que enfrontar. No tenim notícies del ministre, ja ens agradaria, perquè li hem demanat eh, en diverses ocasions que li donem solució, que no pot ser que comenci el curs i la gent del batxillerat no tinga clar què és el que va fer. Això és una autèntica barbaritat. No? Nosaltres li diem sempre que ells estan en funcions per al que volen. Eh? Estan en funcions, diuen que com estan en funcions no poden convocar determinades reunions, però poden anar publicant alguns decrets per a seguir matxacant a la comunitat educativa. I davant d'això, nosaltres ens plantem, hem dit no a l'OMCE, hem dit que s'acabe, Eh, en aquesta llei tan retrograda hem dit que s'acaba la ra ranquinització dels estudiants i hem dit que es dona resposta a la necessitat dels xiquets i xiquetes, dels adolescents valencians que estan en batxillerat, de quina manera van accedir a la seva universitat. Gràcies, conseller Vicent Marsà. Gràcies a vosaltres. I bon curs. Gràcies, Gràcies Rafa. Gràcies.